Benvingut i benvinguda sigues a Medita en Valencià, un espai per a retrobar-te i disfrutar de la teua essència, amb la conducció de Nasco i la música de Rafa Navarro. Avui volem acompanyar-te en el primer moment del dia, el que marca la sensació general de la resta de la jornada, el moment més decisiu de tots. Quan despertem, solem revisar la situació general i les emocions que ens genera, però podem decidir conscientment començar el dia amb una vibració alta, amb una energia poderosa que decante les nostres experiències amb el mirall de la positivitat. Agafa una respiració ben ampla i distribuïx l'aire per tot el teu cos. Fes-lo arribar a cada racó i nota com s'impregna de vida cada porció del teu interior. Agafa una altra respiració i en esta ocasió estira el teu cos. Tensa'l a més no poder. I quan expulses l'aire, relaxa't automàticament. Per últim, inhala de forma conscient. I en esta ocasió, expulsa el teu cos amb energia. Mou-lo amb moviments descontrolats i vibra com un terratrèmol sacsejant tota la teua energia. Ara, disfruta de la sensació que recorre el teu cos. Recupera la teua respiració natural i sigues conscient del missatge d'activació que acabes d'emetre cap a l'univers. En este punt, junta les teues mans còncaves i concentra la teua energia en una xicoteta esfera. Nota l'escalfor, tal vegada un formigueig o una sensació elèctrica entre les teues palmes i dits. Imagina que eixa energia es transforma en aigua i porta't les mans a la cara, fent com si et rentares les lleganyes. Frega't bé els ulls amb moviments circulars. Continua pel front estirant la pell i quan arribes a les temples, fes xicotells cercles. Ara segueix la línia dels teus pòmuls, acaronant les galtes, baixa cap a la barbeta i arrossega l'energia cap al coll. Fes un somriure i dona't les gràcies. Gràcies a la vida que et fa possible, a tu i a tot allò que t'envolta. Per avui, no tingues més expectativa que la de viure el moment. I si tens cap problema o dubte, relativitza les situacions. No nades a contracorrent, deixa't dur i adapta't per a fluir amb allò que passa sense resistència ni oposició. Fes per mantindre el somriure durant tot el dia i començaràs a entendre què és la màgia.
Que tingues un dia meravellós.